S'estiu arribat, es confinament acabat, i això vol dir que podem gaudir amb prudència dels nostres productes en els restaurants que els ofereixen. La calor accelera el ritme de creixement dels nostres cultius, el qual vol dir que els pagesos han de triar el moment precís per cuir els seus fruits per així trobar-los en el punt de maduració òptim. A Eivissa tenim un patrimoni exclusiu que hem de conèixer i exportar en el món, les nostres varietats locals. Se mos coneix arreu del globus terraqui per moltes raons, però junts hem d'aconseguir ser també un referent gastronòmic per la qualitat i l'exclusivitat dels nostres productes hortícoles. Encara que molts no ho sàpiguen, a Eivissa també és terra de pagesos i pescadors. Avui descobrim una de les varietats de meló més interessants, el meló eriçó. El farem amb en Javi Talaes, un agricultor de Sant Carlos, que mos ensenyarà les seves particularitats. També mos tornarem a embarcar per descobrir una pesca que quasi ha desaparegut, la pesca de surenol. Aquests dos productes emblemàtics de la nostra roqueta seran els protagonistes que mos acompanyaran durant aquesta estona. Parau atenció, que comença Terra Salada. De meló n'hi ha de moltes classes, però una destaca d'una manera especial, el meló eriçó. Es tracta d'una fruita amb molta d'aigua i amb una gran dolçor. La seva collita és prou complexa perquè no es pot deixar passar, però tampoc es pot cuir massa verd. Endevinar el punt òptim no sempre és fàcil, i per això no hem volgut parlar amb un expert. Anem a la finca d'en Javier Marín Colomar per descobrir tres varietats de meló i les seves característiques. Una de les avantatges d'aquesta fruita és que no només es tracta d'un postre ideal, sinó que també pot constituir un aperitiu exquisit acompanyat amb un bon pernil i el vi adequat. Bon dia i salut. Bon dia, com anam? Què diu aquest senyor? Bueno, aneu bo? Estàvem assolellant-nos. Què us he pillat fent aquí en su raonet aquest? Tallant melonera, que se creix molt i hem de passar en su tractor per treure melons. Ah, bueno, i deixeu feix per fer lloc, no? Sí, per fer lloc, perquè es pugui passar. Tot això que tenim aquí, tot això són melons? Sí, això són meloneres que faran melons, segurament. Esperar, perquè si fessin xindris, malo, no? No, ja m'estanyaria jo també. Què us anava a dir? A banda de melons, que a Can Domingo Talaes ja m'han dit que hi ha una bona varietat de cultius. A què hi ha? Sí, bueno, a part de melons, també sembram tomata i xindri, patata, ceba, i llavors teníem arbres fruitals, també. I així no quedeu sense res? No, però... Us deu voler un rato de feina, això? La veritat és que no tenim temps d'aturar, no. Però anem a parlar del que tenim aquí davant, que és el que m'interessa. Quina varietat de meló tenim aquí? Bueno, ara estic treballant su pell de sapo, que és la varietat que es diu Sancho. Però aquesta, veig que encara no està mica madura, vol dir que l'hem sembrat més tard, no? Aquesta és més tardana, sí. Claro, perquè així anau tenguent en diferents moments, no? Moments en su primer, llavors aquest és dels darrers que mos arriben. També té més aguante, perquè el pell de sapo dura molt, entonces entenc quasi tota la temporada. Parlant del pell de sapo, quines són les seves principals característiques, que digueu? Bueno, una de les principals és la cosa que he dit, és que és un meló que té molt de temps d'espera per consumir-lo. Es pot cuir, guardar-se un ombra tranquil·lament, i si està fresc, aguanta molt i el podem anar venent a poc a poc. Mentre l'estàvem cultivant, és un meló que sigui resistent o és un meló delicat? És un meló més resistent que els altres. El meló dolç sempre té la peculiaritat que és més... agafa més malalties. En canvi, el pell de sapo és més resistent. I és una planta més productiva que la resta o no? Si va bé, ho és bastant més, sí. Si va bé, pot produir bastants quilos, sí. Quants quilos no es pot fer una planta d'aquestes? Aquesta, ben bé, 12, 14... Ah, bueno, quasi 15 quilos per planta. Sí, ja seria excepcional, però sí, es pot arribar a fer. El pell de sapo m'han dit que també té
bueno, que quizás és el que dona nom a la pell, no? Que té una pell bastant resistent, sí, també, que fa que siga un meló que no siga tan bo de colpejar, quizás, com altres, no? No, és un meló més fort, més fort. També la molla és més forta, no és igual que el meló dolç, entonces també el consumidor el diferencia per això. Quina cuida té en el mercat el pell de sapo? És un meló que siga més consumit, menys? No es consumeix més, el que passa que ens ho tenim més temps de venta, entonces es consumeix durant més temps. Ah, amigo. Al final, també el cap de sany, potser es consumeixen els mateixos quilos. Però, claro, és molt durant dolç, més temps. Durant més temps. Més espaiat amb els temps. Sí. En Javi mos ensenya la seva finca i mos porta fins a plantació que té de Malorissó. Sabem que es tracta d'un producte molt delicat i selecte i és per això que hem vengut a preguntar-li per les raons que el fan així. Bueno, Javi, aquí tenim la joia de la corona de la finca, no? Exactament, el Malorissó. El Malorissó, sí, que sí. Havia perdut uns anys i ara pareix que torna a reviscular un poc, sí, no? Sí, ara pareix que la gent torna a agradar-li aquest meló altra volta. I què és el que fa realment que aquest meló sigui tan especial, vagi tan buscat? Bueno, aquest meló el que té és la dolçor, sobretot. És un meló que és molt dolç, dels més dolços que he conegut. És un meló polit perquè és molt redonat i agafa un color groc i agrada. Sí, perquè ara el tenim més de color verd, no? Encara? Sí. Ara és de color verd. Aquest meló encara li falta un poquet. En dues setmanes ja tindrà el tamanyo i es podrà collir. I aquest meló llavors com l'identificam? Com sabem? Això és erissó? Bueno, per la forma més que res, i que fa molta olor també. Però ah, també hem de reparar en l'olor. Sí, tots els melons es tenen d'olorar, i aquest també és com els altres, té d'olorar i l'olor que fa és característica també. És cert que el cultiu d'aquest meló és més delicat que altres melons? Sí, més que el cultiu és a l'hora de la maduració, que és quan es pot perdre, perquè es pot trencar, pot tornar moll per sol, és més delicat. Quines atencions requereix? Com tots, cuidar-lo bé, que tinga aigua i fems a la terra, terra afamada, i llavors molt d'atenció a l'hora de cuir-se, perquè si el cuis massa pronta encara no tindràs punt de dolçor característic. I si et passes, pot tornar moll per sol, es pot trencar. Això anava a dir, diuen que és un meló que és bastant difícil endevinar el moment exacte en què s'ha de cuir per no passar-nos ni quedar-nos curts, no? Sí, sí. La base d'aquest meló és cuidar la planta que estigui el més sana possible i s'hora de cuir-se. S'hora de cuir-se, tenir-ho molt clar. Quin cicle té aquest meló? Dos mesos i mig, aproximadament. Ah, és un cicle més o menys curt, no? Sí, sí, com els altres, més o menys. Sí, no varia gaire. Aquest de quan està sembrat? Aquest està sembrat de primers d'abril. Ah, primers d'abril ja, i a finals de juny es comença a cuir. Sí, sí, més o menys. I a partir de juliol ja en podem consumir amb ganes. És a dir, que a partir d'ara ja us hi podem tirar. A partir d'ara ja, segurament, antes de gaire n'hi haurà ja pel mercat. I és una varietat que sigui més o menys productiva que les altres? No, per l'estil. Per l'estil. Perquè normalment hi ha varietats locals que són de més qualitat però menys productives. No és el cas d'aquest meló, idò. Sí, aquest meló, més que res, producció en té, i en té bastanta, és poder salvar tot el que produeix. Claro. Que és la característica d'aquest meló. Que no tingui trencs, que l'agafa massa madur, que això, que l'altre. Sí, sí, sí. I jo tinc entès que aquest és un meló que es havia deixat de cultivar. Bueno, de cultivar no, de vendre. Sí. I que l'any 2017, amb un pla d'esconsell, es va començar a recuperar un poc. Ara sou diversos els productors que feis erissó, no? Trobeu que la gent ja és una miqueta més conscient de la qualitat d'aquest meló o encara està una miqueta verds? La gent l'està coneguent una altra volta, l'està redescobrint, diguem. Perquè encara de tant en quant trob gent que sent eivissencs no el coneixen, però que cada volta té més acceptació i la gent l'està coneguent i s'està consumint més que fa uns anys. I aquest meló és una fruita que maduri només quan està plantada o quan el cuim segueix madurant? Segueix madurant alguna cosa, però el seu és cuir-lo a el punt. I també té la peculiaritat que es té de consumir en poc temps, no dura tant com altres tipus de melons. És a dir, que quan el compram no l'hem de tenir dues setmanes dins la nevera, perdut per allà dins. No, l'hem de gastar el abans possible. Una pregunta. Quan anem al mercat o a una botiga a comprar meló, què li hem de dir als consumidors? En què ens hem de fixar quan el anem a comprar per saber que estem comprant un meló bo? Bueno, a part de la vista, que faci bona vista, que no tinga res, alguna tara,
Pues el que li he dit antes és olorant-lo. Entonces, es olorant tots. I quan en trobem un que mos ha agradat, en recordem un d'aquella olor que ha fet i la pròxima ja sabrem quin hem de triar. De forma arrodonida i petit, amb una estreta retícula en la seva superfície, el meló eriçó deu el seu nom a la seva similitud en la forma de la closca d'un eriçó de mar quan se li han llevat les espines. De gran dolçor i aroma, la seva ràpida maduració i curta vida útil, que abans permetia una comercialització limitada en el curt període estival, va provocar que es desplacés de l'àmbit comercial per melons de més fàcil conservació i d'oferta més ampla. Fins 2017, el meló eriçó només es comercialitzava puntualment i només era reconegut per la gent major. Explicava en les cròniques de principis del segle XX que el meló eriçó era un dels productes hortícoles tradicionals que més s'exportava des d'Eivissa a Barcelona. Després, la situació va canviar en detriment d'aquesta varietat per meloneres més productives. Aquests canvis varen portar el meló eriçó eivissenc pràcticament a la seva completa desaparició, tant en els cultius de l'illa com a la majoria de botigues, sent tan sols uns pocs horts familiars els que varen continuar cultivant-lo per afecció en el seu inconfundible i dolç sabor. Ara, però, gràcies a un projecte pilot que va posar en marxa el grup líder i el Consell d'Eivissa, s'ha aconseguit recuperar aquesta varietat autòctona i ja són varis els agricultors que en produeixen. Eriçó és un d'ells. I dels altres no me'n recordo el nom. Està el pie de sapo, està uno blanco, està el de olor, està el eriçó. És a dir, hi ha el meló aquell que és color de groc, després està aquest verd allargadet. Ese que lleva el meló como así que hace... que dicen que de, como sapo, no sé, que lleva unas venas así más rústicas. Pues yo me agrada más aquesta que es la abombada, que es en verde y en unas rayas, que no sé cómo es diu. Piel de sapo, això mateix, sí señor. Erizo sí, ese es bueno, muy bueno. El de piel de sapo y el otro, el rebollo este, y el eivissenco, que es el que no me acuerdo ahora cómo se llama, este tiene la piel amarillita. El erizo, si es bueno y saben llevarlo, el mejor. El mejor el erizo, lo que vale 4 días de mes. El erizo es el número uno. Yo cuando voy a comprar no miro, o sea que no miro, el que no conozco no lo compro, pero ese erizo, esos son buenos también, muy dulces. Me gusta el del amarillito este, ese me gusta mucho. Yo meriendo fruta, ¿no? Por ejemplo. Y por la noche, si tengo melón bueno, me corto un poquito de melón con una lonchica de jamón y esa es, ya no ceno más. Com veus, en Javi aposta per diversificar els seus cultius sense deixar d'apostar per les nostres varietats locals. Impulsant el cultiu i el consum dels nostres productes, estem contribuint a enriquir i millorar la imatge de la marca a Eivissa. Bueno, Javi, tercera i darrera varietat de meló, no? Sí. Ara... Aquesta quina és? Aquesta és Marina. Marina? Sí, que també és un meló bastant dolç, molt bo. Molt bo. Aquest té d'especial, aquest té de diferent, aquest meló? Bueno, principalment el que t'he dit, que és molt dolç i és molt apreciat. Una molla fineta i, bueno, molt comestible. I sempre té aquest tamany així mitjanet, no? Perquè tampoc és exagerat de gros. Sí, no sol ser molt gros, però té un bon tamany. Fa una bona producció. I a tu quin és el que més t'agrada? Bueno, jo, el principal és l'eriçó.
Ara, darrere de Lliçó, aquest també és un meló molt dolç i molt apreciat. A tu què et va portar a produir tant de meló? Perquè tres varietats, tanta extensió, que és el que et va fer decidir per dir doncs vaig a fotre-li unes meló? Bueno, principalment a la clientela, vull dir, hi havia demanda, me'n demanaven més des que tenia, entonces, any rere any he anat augmentant i buscant varietats perquè dolces. Em parles de clientela, això que vol dir? Que els vens tu directament o que tu és una cooperativa? Com ho fas? No, jo vaig per la meva compte i faig la producció i el reparto a botigues, restaurants... Però i quantes hores té el teu dia? Saps que té un rellotge. No, ni més ni menys. No parc. Quan comença aquesta època endavant tenim tres mesos que no parc. M'ho crec. És veritat que sempre que venim a Sant Carlos venim molt, i jo estic encantat de venir a Sant Carlos, perquè realment veig que la pagesia està molt arrelada en aquest poble. Tu per què trobes que això és així? Bueno, jo penso que deu ser principalment perquè hi ha una terra molt bona, és molt productiva, hi ha aigua i una tradició de pagesos. Pràcticament tots els pagesos joves que treballàvem és perquè els nostres pares ja hi treballaven. Ah, és el teu cas també, Ido, no? Sí, també és el meu cas. I ara que veig tot això sembrat, el coronavirus ha incidit mica en la planificació de la teva campanya? Particularment jo no, perquè quan va començar tot ja ho tenia tot planificat, entonces ja no podia tornar endarrere pràcticament. Bueno, hasta la fecha hem anat salvant, ara veurem d'aquí endavant com va la cosa. Bueno, Javi, escolta, acabarem de cuir aquests melons tan guapos que més el que em contaves abans de l'olor veig que és veritat. Sí, no, fan, perquè fan una olor intensa sí, i fan, sí. És curiós perquè fan la mateixa olor que el gust. Sí, d'això es trata. Si fan bona olor, que també sí, facin bon gust. No, no, bona olor em fan un rato. Escolta, gràcies per tot. Bueno, gràcies per haver-nos ensenyat a Cateua i ses particularitats i ses virtuts d'esmeló, bueno. I especialment d'esmeló i so, que és el nostre producte estrella. És el principal, sí. I que Déu t'hi do bona cert. Moltes gràcies. Estic content d'haver vengut a Sant Carlos. Igualment. Bona. Molt de gust, gràcies. Adéu, vaig bé. A Terra Salada mos agrada ensenyar tant les delícies del nostre camp com de les nostres aigües. Per això, ara mos embarcam amb un lleut de pesca per ensenyar-vos una de les tècniques més antigues i a la que hi ha pocs pescadors s'hi dediquen, la pesca dels uranols. Hem quedat amb en Pepe d'en Soletes, perquè mos expliqui en què consisteix això de pescar uranols, quin ormatge es fa servir, quina és la seva temporada de captura i com es pot consumir aquest peix tan especial. Bueno, Pepe, conta-mos, cap on li pigam? Bueno, hem calat unes soltates per naixement i m'ho anem a veure si hi ha cap uranol. Uranol, i els uranols amb què has dit que els agafam? Els agafam en soltes. Yes. És una cosa que, bueno, té un poc més de suro de normal i tancam raconats i si floten per contra d'anar sol estan dalt l'aigua. Bueno, i és una cosa que... Bueno, és una pesca diferent, que ja no es fa gaire, però va anant. Avui no hem tingut una nit molt favorable perquè hi ha un poquet de remor a les pedres, però bueno, veurem si n'hi ha cap. Per què? Perquè els uranals com s'han de pescar? Que es agafen en terra i s'han de pescar amb bon temps i això? Sí, ha d'haver molt bon temps i mica de remor a les pedres per anar bé. Però bueno, això és dia que toca. I d'anar a veure si en sabem encalçar cap. Escolta, els uranals diuen que és un peix que vola. Això és veritat o és mentida o com funciona això? Bueno, els vells de, per el meu barri que em van ensenyar em van dir que volaven mentre tenien les ales xopes. D'aigua sortien i mentre tenien humitat a les ales podien volar, quan se'ls hi secaven ja no podien. És una cosa que he aprengut dels vells i no sé si es veu o no. Si ho diuen els vells es ve segur. Escolta, també diuen que bueno, m'has explicat tu que es agafaven molt en terra, perquè això que és un peix que nedi per en terra o com funciona? Bueno, ells estan per a les baies, però en la nit entren a menjar per les platges i per les voreres, i llavors la matinada quan van a sortir, si els dies s'endevinen el racó que han entrat, un agafa algun.
Arribam a sa pesquera on en Pepe va calar ses soltes en s'esperança de trobar-ne un bon grapat. Tal vegada també trobam algun altre peix, però avui hem anat a encalçar els uranols per aprendre a assecar-los i descobrir la millor manera de consumir-los. Hombre! Primer uranol! Primer uranol, grava-lo bien! Escolta, aquestes xerxes, bueno, aquesta solta, mentida, quan es calaren? Bueno, això els calaren a mi de tarda, se'l post, i bueno, i ara provant a veure si agafam resca d'això. Mira, ja n'hem agafat un. Ja en duim un. Ja el llevarem. Ja en tenim un per secar. Un per secar. Escolta, i què t'anava a dir? Sent un peixet així tan petit, això és de... A veure ses ales. Mira, això ses ales són així. I així és el que volen, no? Això és el que volen. Escolta, i què t'anava a dir? Com que és un peix així petit i aerodinàmicament així tan finet, en forma de fletxa, és un peix que deu necessitar una malla petita, no?, per agafar-se. Sí, bueno, això antigament es pescava amb 8 passades, però ara es pescava amb 7 i mitja. Bueno, i això és el que hi ha. I les soltes d'uranol són diferents de les altres soltes, per exemple, per agafar espets i tal? Bueno, sí, la malla és més petita i la de l'espet va sol i aquesta flota, un poc més. Mira, aquí n'hem agafat una altra. I aquest ben viu, no? Pepe, hi trobes que ara s'engafen més o menys que abans d'uranols? Bueno, jo diria que per això ho fa els temps. Els temps, sapent els temps... Els anys que hi ha bon temps, que no hi ha mica gaire mal temps, bastant de temps, ells s'atraquen bastant en terra. Si no... A ells els hi costa, el mar mogut no els agrada gaire. I bueno, ells venen a provar... A menjar per aquí, no? A menjussar per aquí. A menjussar per aquí i a fer la seva història. Escolta, i tothom pot calar soltes i agafar uranols? Bueno, ara no es pot. Ara mos ho han deixat això pels professionals. És a dir, un recreista no pot calar soltes? No, però és una llàstima, perquè això antigament es feia... Es feia peix per viure sants a família. Bueno, i ara les lleis no permeteixen aquestes coses, però havien d'estar permitides. Bueno, un altre uranolat ja en tenim per secar, Pepe. O no? Sí. I per fer una menjadeta encara n'hi ha. Sí, encara n'hi haurà. Això és poc, però un parell així... Això va bé. Escolta'm, Pepe, i un dia bo... Quants d'uranols es poden agafar? Bueno, això depèn dels temps. He hagut anyades que això, hasta amb una solta, es poden agafar 100 uranols. 100 uranols? Sí, això és quan ha set molt bo i anyades molt bones, hasta 100 uranols amb una solta s'han arribat a agafar. Però això depèn molt dels temps. He d'haver molt de temps, molt bon temps, molts de dies, i si no, la cosa no va. Bueno, Pepe, escolta'm, i aquest peix, a què té d'especial? Bueno, això és un peix que... és un peix que es seca i es pot guardar quasi tot l'any. És un peix que antigament la gent el guardava així sec dins seus favis per menjar tot l'any i, bueno, és un peix que té molts de recursos i poden fer molts de plats i moltes coses. És a dir, que un dels seus avantatges és que, clar, com que si el podem secar vol dir que el podem conservar durant molt de temps i, per tant, no l'hem de consumir necessàriament de manera immediata, no? No, això, que sigui dins 8 mesos o dins un any, són bons, i ara avui en dia encara millor perquè la gent els congela i no s'han de secar tant com antigament, que es secaven 4 o 5 dies, però ara la gent els congela 2 diets, els seca 2 dies i resulta que, bueno, duren molt de temps i es pot fer el que es vulgui amb ells. Dels peixos més curiosos del món marí és conegut com a peix volador o uranol Eivissa, famós per la seva capacitat de sobrevolar la mà durant desenes de metres. L'uranol té una constitució en forma de fletxa aerodinàmicament perfecta per aconseguir grans velocitats.
les seues grans aletes pectorals permeten a aquests peixos sortir de l'aigua i sobrevolar l'aire durant un temps relativament llarg. Una altra característica que destaca en aquesta espècie són els seus ulls plans, que pareix que els serveixen per veure-hi fora de l'aigua. Normalment, els uranols no medeixen més de 30 centímetres, la qual cosa els fa lleugers i àgils per volar. En realitat, els uranols no volen, sinó que planegen a l'aire. Els investigadors creuen que han evolucionat i desenvolupat aquestes característiques morfològiques que els permeten planejar per escapar de seus depredadors, que no són pocs. A Eivissa havien tingut molta popularitat perquè es pescaven per Sant Joan i es podien conservar salats o amb oli durant molt de temps. Es pesquen amb una xarxa alta i sense termall, que es diu solta, que també serveix per agafar altres peixos com espets o verderols. Per menjar-los hi ha infinitat de possibilitats, encara que una de les més habituals és amb una bona ensalada de pebrera. Sense dubte, es tracta d'un peix molt particular i poc conegut, i és per això que a Terra Salada us l'han volgut atracar. Els? Uranols. Uranols. No, no ho havia sentit mai. No, aquí no lo hay, yo no lo he visto. Uranols. Uranols. Uranols, no. No ho sé. El renol són molt bons, perquè de ara res, però antigament el renol venia i lo tripaven, lo secaven, igual que este res se secava i lo dejaven en un cove, i després qualsevol dia cogien un renol o dos i hacien un guisat. Jo sé, els típics peixos que hi ha per aquí, s'esparrai, esmabre, s'aurada, etc. El uranol mejor en guisat. Si es fresco se puede hacer de todas las maneras, se puede torrar, pero el uranol particularmente sec es guisat. De otra forma... A lo secan, como lo ha calado, sí, un amigo mío lo hace. Es que no sé com és que... I damunt me resulta curiós, saps? Perquè jo me dedico a la cuina i no me sona haver sentit el sonar. Sí, sí. Bueno, que cada dia s'aprenen algo, no? Tornem cap en terra per acabar de triar el peix i començar tot el procés previ en el seu consum, que veureu que és ben curiós. S'ha de tenir paciència i cura, però el resultat és absolutament satisfactori i el paladar ho agraeix. I llavors, quan els tinguem nets, no vol que els tinguem nets, què hi ha que fer-los-hi? Bueno, on tenen-los ben nets, els hem d'escórrer un miconiu, i llavors els hem de salar i llavors hem de preparar per... I per què salen, Pepe? Bueno, salen perquè resulta que els uranols, per guardar, s'han de deshidratar, que no tinguin aigua, si no torna dolent. Mira que el litus aquí ja en tenc un, més o menys, com ha de quedar, aixapat i com ha d'anar, i ara es tira dins aigua perquè es vagi fent netxa sang. Això és meva feina. Ah, d'acord, això ho fas tu. I quant de temps els tens en sal? Bueno, això s'ha de tenir en sal durant 3-4 hores. Hi havia antigament, si deixaven tot un dia fins al sant demà, però ara la gent ho fa menys, perquè han agafat la sal. I bueno... I llavors, una volta han passat les 3 o 4 hores en el soleil, ai, perdona, salats, a què se'ls hi fa? Bueno, després de 3 o 4 salats els tornarem a fer nets a la mar, ben natius, fa tot ben nets, la sal desferra moltes cosetes que hi ha, i llavors ho calarem a soleil perquè es vagi aixugant i fer la cosa com toca. Llavors deixarem estar salpós a soleil i demà llavors entren i demà tornarem a treure'ls i així hasta que estiguin en el seu punt per guardar. Thank you.
espanyols, un sopeix sec, diguem, quin tipus de plats podem fer-hi? Bueno, plats. Bueno, això es pot fer un bullit de patates i mongetes i ceba i calant i per dalt i un toque en es bullit, i es poden fer ses molles i torrats amb pebrers, torrades i patates i això, i amb ensalada, i bueno, així. Està enguisat, hi ha gent que fa guisats de peix sec. De només peix sec? Només peix sec. Espera, que ara et diré aquest. Només peix sec. I això queda bo? Bueno, sobre gustos no hi ha res escrit. Bueno, Pepi, per què trobes que hi ha tan pocs pescadors que s'hi dediquen? Bueno, perquè és una cosa que ja no és rentable, i això es fa més per família que no per comercial. Uh-huh. Però bueno, trobes que si les peixateries no n'hi hagués, la gent no en compraria? Bueno, jo diria que sí, si hi hagués peix sec, les peixateries, el peix sec es ven sempre. Perquè, per exemple, Formentera té molta tradició de fer peix sec, no? Sí, jo diria que aquí seria el mateix. Si la gent n'hi hagués, n'hi hauria. Uh-huh. Bueno, i de Pepe, escolta, moltes de gràcies per haver-nos ensenyat la pesca dels uranols, per haver-nos dut a la mar, per haver-nos embarcat, per ensenyar-nos tot aquest procés que és molt xulo. I anem a acabar d'arreglar això i a deixar-ho netet i llest per llavors poder-nos fotre. Així serà. Ja heu vist que avui hem descobert dos productes ben pagesos i ben autèntics. I com cada setmana mos acomiadam amb una dita eivissenca. La d'aquesta setmana és per referir-nos a una persona que no té ni idea d'allò que està parlant. Que diu així: que en saps has de desxifrar si en la vida ha vist espècies. Tastau els uranols i us espero la setmana que ve aquí mateix, a Terra Salada.